Hola, molt bon dia. Primer de tot agrair-vos a tots els mitjans que ens acompanyeu en aquesta roda de premsa, així com a totes les persones que ens podeu estar seguint en directe pel Facebook Live de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú. Ens fa especial il·lusió poder presentar el Festival Internacional de Música Popular i Tradicional de Vilanova i la Geltrú en aquest espai, el Centre Artesà Tradicionarius, per diversos motius. Un d'aquests és perquè enguany celebrem la 40a edició del FIMPT, una efemèride que, com aquesta, s'ha de commemorar de forma especial perquè no és fàcil d'assolir, amb una trajectòria també molt vinculada a la ciutat i perquè el Festival Vilanoví és un dels més antics que continuen vigents a data d'avui a Catalunya. En 4 dècades, com us podeu suposar, el FIMPT ha viscut èpoques més lluïdes, unes èpoques de més dificultats, i per això val la pena destacar l'aposta de la ciutat de Vilanova i la Geltrú per aquest festival. 40 anys d'aposta pública per un esdeveniment que situa la capital del Garraf al nostre país internacionalment. Com a escenari per les formacions de música d'arrel procedents d'arreu del món, i com sabeu estem parlant d'un festival organitzat per una entitat pública com és l'Ajuntament de Vilanova amb el suport d'institucions com és la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Barcelona. I a més amb complicitats, com podreu veure, molt interessants, i una d'elles és la d'aquest Centre Artesà Tradicionarius i d'altres organitzacions i festivals del sector i moltes persones vinculades en aquesta música tradicional i popular. I finalment, també ens fa molta il·lusió aquesta edició pel context tan complex en el que estem vivint. De fet, l'any passat hagués hagut de ser la 40a edició, és quan hauríem hagut de celebrar aquesta 40a edició, però la vam haver de cancel·lar i afortunadament enguany la situació està una mica més avançada i comencem a mirar cap a aquest futur que tots estem esperant amb un optimisme prudent, això sí. Però en definitiva la situació actual ja ens procura a poder impulsar la reactivació de l'activitat, sobretot l'activitat cultural, econòmica i social. I aquesta és una gran notícia. És una gran notícia perquè el sector de la cultura ha estat un dels més afectats per la crisi causada per la pandèmia. El retorn, encara que amb mesures preventives, d'aquesta activitat cultural, dels festivals, dels concerts, de les festes majors, de les festes de barris, durant aquest estiu és, sens dubte, una gran notícia i sumada al fet que tots els ciutadans i ciutadanes tenim set i ganes d'esdeveniments, ara, encara més que mai, celebrarem aquesta 40a edició. Tot seguit, la regidora de Cultura de la Vall de Moya ens explicarà els detalls de la programació, però sí que voldria destacar alguns trets d'aquest FIMPT del 2021 com un FIMPT històric. I per això enguany el festival revisa la seva història i homenatja a alguna de les figures més rellevants que han contribuït a escriure-la, igual que han contribuït a escriure la història del panorama musical català de les darreres dècades, com es pot veure que estic molt ben acompanyada. D'altra banda, el FIMPT del 2021 preserva el seu tret essencial de ser plataforma de projecció de nou talent i de noves formacions que, a més, seran els futurs referents en quant a les músiques del món. I finalment també és un espai de talent local, perquè també l'hem de teixir, perquè les formacions musicals a Vilanova i la Geltrú també hi creuen profundament i nosaltres també hi creiem profundament. Una ciutat ha de ser capaç de veure els valors que té a prop i a més oferir oportunitats perquè es puguin desenvolupar-se i créixer. I si no, estaríem limitant aquesta creació i el talent real del país. I abans de donar la paraula a la regidora, vull agrair al CAT l'acollida d'avui per realitzar aquesta presentació i tot el suport previ que ja hi ha hagut i avançar que la 40a edició del FIMPT recordarà qui va ser l'artífex d'aquest centre, el músic, el compositor i activista cultural en Jordi Fàbregas, perquè considerem que el FIMPT ha arribat a aquests 40 anys també en part gràcies a ell. I és de justícia reconèixer el seu llegat i el seu compromís amb la divulgació de la música tradicional. Ara sí, té la paraula la regidora de l'Aire Moya. Moltes gràcies. Bon dia a tothom.
una mica, com deia l'alcaldessa, és una edició molt especial. Són 40 anys de música tradicional i popular ininterromputs a la ciutat. Estem parlant, per tant, que ens situem en els primers FinPTs al principi dels 80, on aquest país s'estaven recuperant moltíssimes coses. Per tant, podríem dir que el FinPT ha estat un festival de descoberta, un festival que en el seu moment va apostar per noms i per músics que en aquell moment segurament no eren gaire coneguts i que després han acabat sent referents i han acabat sent primeres figures en el món de la música popular i de la música d'arrel. Penseu que també estàvem en un moment en què no existien, per exemple, això era un festival internacional, venia gent de tot arreu del món realment i estàvem en un moment en què no existien ni els vols low cost ni era tan fàcil fer arribar la música. Ara també aquí m'estic posant en un jardí, perquè internet per una banda facilita, per l'altra també perjudica els músics, però en aquell moment no era tan fàcil compartir. Per tant, el FinPT era una mica un punt de referència i estem molt i molt contents d'haver arribat a aquesta 40a edició, havent mantingut la salut del festival. Com deia l'alcaldessa, evidentment ha passat per moments més complicats, però aquí estem. I a partir d'aquí voldríem rellançar-lo, repensar-lo segurament, perquè el món de la música tradicional i popular també ha canviat moltíssim. Per tant, si el festival ha de continuar, ha d'estar adaptat en el seu context, si no, no tindria cap sentit. Us avanço una mica a grans trets la programació. Hi ha una part amb propostes consolidades que ens fa molt feliços que vinguin, perquè a més han format part també de la història del festival. El divendres 9 de juliol, el primer dia del festival, començarem amb la Maria del Mar Bonet i el Quico Pi de la Serra, que a més també celebren altres coses en paral·lel al festival. El 2020 celebraven els 50 anys de trajectòria i van fer un treball recollint la feina que havien fet en comú i tindrem l'oportunitat de veure'ls a la plaça del Port de Vilanova i la Geltrú el 9 de juliol. El dissabte 10 de juliol, la companyia elèctrica d'Arma també ha estat un referent i protagonistes del festival, i fa un moment ho recordàvem amb ells, que recordem amb especial intensitat la seva actuació quan van venir al FinPT. Igual que el nostre festival, ells també celebren la gira de 40 anys, 50, ens porten 10 anys d'avantatge. Això és molt sèrio. 50 anys de carrera també ininterrompuda, per tant, una gran fita, i ens acompanyaran també a la programació del FinPT. I el diumenge 11 oferirem l'espectacle Almanac 40, amb aquest espectacle que ja s'ha estrenat aquí a Tradicionarius, però que el podrem veure a Vilanova amb una petita aportació vilanovina, i podríem posar la petjada vilanovina perquè som així de xulos també. I els ministris de la Vilanova actuaran amb ells. És un homenatge al Jordi Fàbregas, com ha dit l'alcaldessa, una persona sense la qual difícilment s'entendria l'avenç i l'eclosió de la música popular i tradicional en aquest país, i que a més en l'edició del 2020, que vam haver de suspendre per motius de la pandèmia, doncs ja ens havíem posat en contacte amb ell i ens havia mostrat, com sempre feia, la seva predisposició a ajudar-nos a resituar el festival altre cop on havia estat. Per tant, li retrem aquest homenatge el dia 11. Perquè fa les propostes més joves, a part d'aquests noms més consolidats, podrem gaudir de la música del grup valencià El Diluvi, de Txell Sudaca, que també celebren aniversari, fa 18 anys del seu primer disc, no, del seu primer disc no, fa 18 anys de la formació, i Gaizka Project, que és un grup format per Jaume, Iñaki Plaza i Manu Sabater, que combinen des d'una òptica contemporània les músiques tradicionals basques, catalanes i gallegues. A més, incorporem, ho hem fet sempre al FinPT, els guanyadors del concurs Sons, el concurs Sons de la Mediterrània, del qual el festival forma part del jurat, i aquest any incorporem dues propostes, la guanyadora del 2019, que és la companyia Mininíssima, i la del 2020, que són la Laura Esparza i el Carlos Esteban. Per tant, tenim
un programa extraordinari i animo tothom al juliol, que s'estarà molt bé davant del mar, a venir a Vilanova a escoltar aquesta música. No m'enrotllo més, ja després si teniu preguntes i això parlem. Ens acompanyen el Joan i el Lluís Fortuny de la companyia elèctrica d'Arma i el Saki Guillem del Manac 40, com indica la samarreta, que ens expliquin una mica també de primera mà què és el que podem escoltar. Bueno, primer de tot agrair que sobretot i felicitar el HIPT per el seu aniversari de 40 anys i que aquestes fites, com ho dèieu, no són fàcils d'arribar i sobretot agraïment que ho haver aconseguit. I nosaltres poder tocar aquest any, que ja tenim de tocar l'any passat, però per les raons que ja ho he explicat no ha pogut ser, i sobretot perquè nosaltres hi vam tocar, crec que l'any 94-95, i feia molts anys que hi tocàvem, i ja ens venia molt de gust de poder-hi participar. I bé, nosaltres el que farem ara el dia 10 és presentar el disc Flamarada, que és el nostre últim disc, que és el 25è disc que hem fet i que realment és un disc que ens va costar fer i que estem d'alguna manera molt orgullosos d'ell. És un disc que ens va quedar bastant rodó. És un disc que d'alguna manera diguem, va costar fer perquè veníem que el 2013 ens va deixar el Josep, el bateria, fundador del grup. Aleshores, a partir d'aquí vam fer una gira de celebració d'uns diumenys que portàvem retrasada de 40 anys i llavors vam decidir si continuàvem i vam tenir, diguem, les ganes i el d'allò de continuar i vam fer un disc tot cançons noves, 15 cançons noves. I bé, llavors vam agafar un productor, que el productor d'alguna manera, normalment nosaltres fèiem els discos sense productor, que ens ho fèiem nosaltres. I això ens va agradar molt que agafar un productor perquè ens girés una miqueta un grup que ja porta l'any que ve, farem 50 anys, que una visió des de fora d'alguna manera es pogués fer un canvi una miqueta al grup. No sé què podria... És això, bàsicament, que veniu a presentar el disc Flamarada. Per mi és un top dels discos de l'Arma, com portem 25, per mi seria un dels top 10, perquè és un disc molt eclèctic, una mica sense voler-ho i sense adonar-nos hem aconseguit agrupar en un sol disc tot aquest llenguatge d'Arma que s'ha anat creant durant aquests 50 anys, des de les cançons cantades fins a les cançons més líriques o fins a les cançons més populars. Llavors, per nosaltres, aquest any, en principi, anava a ser un any sabàtic perquè portàvem la gira del disc Flamarada preparant ja el 50è aniversari, que és l'any que ve, el 50è aniversari de l'Alarma, que seria l'any que ve, i aquest anava a ser un any sabàtic, però per les circumstàncies evidentment que tot ha sigut, doncs s'ha posposat aquest concert i ara encantadíssims de la vida de tornar a trepitjar l'escenari per fer un pic. L'any sabàtic ha vingut pràcticament. Sí, va ser imposat, ens van imposar un any sabàtic abans, però bé, som animals camaleònics que ens adaptem a les circumstàncies i encantadíssims de la vida. És que estava recordant que un dels discos que més m'agrada vostre, ara això no té res a veure, és un que vau fer sobre Miles Davis. Un que no es coneix gaire. No es coneix gaire. No, Mike Serra. Era barrejar Miles Davis amb el Joaquim Serra de Sardanes. Fèiem una melodia del Joaquim Serra amb una de Miles Davis i ens encantats de la vida. No, bé, jo estic aquí una mica vicàriament, o sigui, hauria de ser el Jordi, realment el que hauria d'estar aquí, però aquest projecte, ell em va trucar per fer això al Manac, que és un disc que realment ja ningú se'n recordava, és una cosa que vam fer, un disc que vam fer l'any 81, després d'haver fet un disc que justament ara el vaig tornar a escoltar, que es deia El Quadern del Cant, que va ser just quan jo vaig entrar en contacte amb ell, que em va més o menys contractar perquè toqués el llaüt amb una orquestra de corda polsada que va fer el Xavier Batllés amb el Pep Cabré, un projecte molt interessant.
I l'any 81 vam fer aquest grup que es deia La Murga, amb el Josep Pons i ell. I vam fer aquest disc i després en vam fer un altre que es diu Carnaval, que es va incorporar el Joan Albert Amargós, que jo vam Lizardo Rizo, va ser molt més estrambòtic. I la vida et porta a regions molt diferents professionalment, no? I evidentment te n'oblides, no és que te n'oblidis, però... I llavors em va trucar el Jordi, sempre havia tingut contacte, no? Però em va trucar i em va explicar aquest projecte, no? De fer una mena de celebració, no un homenatge, mai vam parlar d'homenatge, això d'homenatge sona una mica està mort i en aquest cas, mira, això sona pitjor, no? I dic, bueno, posem-nos-ho, però li vaig replantejar de donar-li una nova mirada, un nou tractament, després de 40 anys, fer-ho diferent de com ho vam fer de quan en teníem 25, perquè tots hem crescut i hem après i hem desaprès, no? I ens vam posar a treballar i tot anava fantàstic, vam fer inclús samarretes i un bon dia el Jordi va i ens deixa. Em vaig quedar més penjat que un xoriço, sincerament, i llavors el projecte, com ja he explicat alguna vegada aquí, m'ha deixat a mi en bolquers, no? I per altra banda estic content de que l'acceptació tant del CAT com dels músics que he tingut al meu servei, per dir-ho així, s'han volcat exquisidament en el projecte i li hem donat un carinyo i un tractament que mai havia tingut en la meva vida professional, que també són al voltant de 50 anys, com vosaltres. Vaig començar amb el Pau Riba, el Canet Rock de l'any 76, per cert. I bé, és un projecte que ara, per mi, després de donar moltes voltes a la vida, molts terrenys i molts camps musicals que he estat, per mi personalment està adquirint un caire molt diferent, molt estrany. Em trobo de sobte, de sobte, em trobo en una regió mental molt diferent, que no havia passat mai. I no sé, m'està agradant, i m'està agradant que el món polític ho tingui tant en compte, i us agraeixo molt que li dongueu aquest tractament amb tant mirament i tan condescendent, no? Condescendent amb el bon sentit de la paraula, de comprensió artística, no? Perquè mireu, el 2020 ha sigut un any d'aturada, però no ha sigut un any ha sigut un any d'aturada de moviment, però no ha sigut un any ha sigut un any de silenci, i això pels creadors, pels músics, pels que fan coses, ha estat un any de regal. Almenys per mi. He produït, tinc 2 discos a punt de treure, he fet no sé quantes coses, he escrit, he composat, he compost, no sé com es diu. És fantàstic. O sigui, per un cantó ens han pres concerts, ens han pres moltes coses, però per l'altre ens han regalat un temps que mai tenim. Mai ens podem passar un any sencer tancats a casa tocant i pensant, i aleshores que ara un cop sortim i podem presentar les nostres feines, ens acolliu d'aquesta manera, jo ho trobo realment molt lloable. Us agraeixo que tant al CAT quan vam estrenar això i quan ho heu posat les màximes facilitats, perquè clar, això es havia d'haver estrenat al gener, sí, ja està, ja ha passat, el tradicionari s'ha acabat i no sé què. I i segueix, ho farem a Manresa, també ha estat una coproducció a Manresa, van sortint cosetes i trobo que és un projecte que val la pena seguir-lo, no? Jo no sé si acabarem com la Dagna tants anys fent l'almanac 40, però sí que val la pena l'esforç seguir-lo, i gràcies a gent com vosaltres que li doneu suport. I no estic fent la pilota, molt més. Simplement volia manifestar aquest estat que tinc d'agraïment.
si voleu saber alguna cosa més musical, diguem. Moltes gràcies. Ara ho farem, tot just ara, abans de convidar-vos a que feu vosaltres les vostres preguntes. Primer de tot, deixeu-me disculpar l'absència, que també havia de ser aquí a la taula, d'en Quico Pi de la Serra, que per una indisposició avui no ens ha pogut acompanyar, però sí, com hem pogut comprovar, ens han acompanyat en Joan i en Lluís Fortuny de l'Elèctrica d'Arma, que ells ho han explicat, realment, ara quan estaven explicant aquesta capacitat productiva, que no ens han fet falta tampoc molts confinaments, per sort, però just una formació que l'any vinent farà aquests 50 anys i que ens anuncien que vindran a Vilanova a presentar el seu 25è disc, el Flamarada, vol dir, si fem comptes, que passen menys de 2 anys cada vegada que em produeixen. Déu-n'hi-do. I sense productor, ara, amb aquest productor ja ho rebentareu, no sé com ho fareu això, Vol dir que la capacitat és il·limitada, però també és cert que en Saki, gràcies també a Saki Guillem de l'Almanac 40 per acompanyar-nos, també és dit, que a vegades de les coses dolentes aquest any se'ns ha donat un any que ens ha servit molt per reflexionar. Sempre a Vilanova, però si no, no faríem els 40 anys, ja teníem aquesta posada en valor i aquesta sensibilitat sobre les músiques populars i tradicionals, perquè crec que ja hi han hagut de ser i per això tenim la sort de fer un festival de 40 anys. Però jo no crec que és de classe política, ha de ser de persones. I les persones, si no tenim la capacitat de protegir, vetllar i projectar el que tenim i que és propi, que a més és a la nostra arrel, al nostre ADN i més al nostre país, difícilment podem tirar endavant apostes com la que avui tirem i que seguireu tirant també des de l'Almanac 40. Doncs gràcies, us convidem a totes i a tots a estar presents a Vilanova a partir del dia 9 de juliol, però ara sí que us convidem a que ens podeu fer les preguntes que us hagin sorgit aquesta roda de premsa. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Tenim una pregunta? Sí, vull preguntar a la regidora, que ha dit abans que voldrien rellançar ara el festival, que el festival també sentit s'adaptava al seu context, a la nova realitat, i lligant amb això, i si no tinc mal entès, el festival va quedar sense direcció fa un any, suposo que anava per aquí, no sé com està la cosa i en què penseu. Sí, el festival es va quedar sense direcció en un moment per una decisió personal d'en Fabrí, que estava en aquell moment assumint la direcció, perquè se li feia difícil compaginar la seva vida professional com a músic amb la direcció del festival. El FIPT havia tingut direcció artística, oficina tècnica, oficina de premsa, com han de tenir els festivals. Llavors va venir una crisi, de les tantes que hem anat encadenant, la primera, diguem-ne així gran. I a partir d'aquí el FIPT va anar reduint pressupost, i quan reduïm pressupost, doncs a vegades les primeres propostes que cauen són justament les culturals. És una història que a vegades passa, que ens sonarà a tots. Nosaltres hem continuat comptant sempre amb el suport tant del propi Ajuntament i de la Diputació de Barcelona, de la Generalitat de Catalunya. Per tant, a partir d'ara el que intentarem és fer una proposta. Quan dic que entén el context, estic pensant en que, per exemple, abans els músics que es dedicaven a la música popular no eren músics que tenien un catxet extraordinari ni que es podien equiparar a segons quins músics mediàtics, i ara sí, perquè per sort aquesta música ha evolucionat molt i s'han fet molts treballs d'això que se'n diu fusió, i per tant les fronteres una mica d'on està la música popular o la música d'arrel s'han anat fent grans, i això és una sort. Això vol dir que la música d'arrel funciona i que agrada i que té un públic, però de cara al festival en concret, el FIPT, vol dir que nosaltres també haurem de repensar exactament en tot aquest marc tan ampli que hi ha ara des de la música popular, on ens situem, i una mica en què ens especialitzem. D'espais, perquè és la plaça del Port, però no sé si m'equivoco si hi ha un altre lloc, una biblioteca o... La Fipeteca. Sí. La Fipeteca està dins mateix de la plaça del Port, serà un recinte tancat, hi haurà un escenari gran preparat per acollir fins a 1.000 localitats, haurà de ser tot assegut i amb mascareta, i després hi haurà un espai apartat, que és l'espai de la Fontateca, on donarem, és un espai gastronòmic,
on també s'haurà d'estar assegut, ha d'estar separat per mesures sanitàries de l'espai on es fa el concert, i aquí s'hi faran concerts més de petit format i, com explicava l'alcaldessa abans, també més de creació local, que a Nova hi ha una tradició també de música, de músics en general, tenim molt de talent i de gent que es dedica a la música popular també en tenim molta, i per tant hem creat també aquest espai perquè ells puguin mostrar la seva feina. I està dins del mateix recinte. Es pot dir algun nom o...? Sí, no sé si els tinc, ara mateix. Ara t'enganxo. Ara m'enganxa, de la biblioteca no... I no ho direm, no ho direm. En breu, vostè. Pròxim. Sí, els pots dir? Sí, sí. Parlo perquè... Els grups locals, la Reina de Tianguis i Ume Bo i Sud. Alguna consulta més? Doncs, si no és així, donaríem la roda de premsa per acabada, però ara, abans de finalitzar, tenim la sort que en Joan i en Lluís de l'Elèctrica d'Arma ens parlaran la peça. Crec que val la pena. Gràcies. La peça que tocarem és ens devia molt de gust, perquè és una cançó que està en el nostre últim disc, que és el Ball de l'Àliga, serà la costumbre.